volem una, una sola xarxa d'escoles bressol de qualitat que garanteixi les mateixes oportunitats per a tots els infants i que garanteixi també la continuïtat dels projectes educatius. Per això, les noves escoles bressol pública i també les tres que ara estan de gestió indirecta apostem per la clara titularitat municipal.